Miren, són ja passades les 12:30, fa calor, molta calor, i un necessita que la reactiven, i que necessita vitalitat i refrescar-se, veritat, Xus? Veritat, Ferran? Bon dia. I un gotet d'horchata. El millor remei contra la calor. Un gotet d'horchata, germà Alcaide. Això sempre va bé. Això sempre va bé, veritat, a qualsevol hora, acompanyat de qualsevol cosa, veritat, perquè hi ha gent que fins i tot la combina amb paella, tot s'hi va dir. No, l'horchata a qualsevol hora i per a qualsevol persona, sigui menut o gran, la poden prendre i a més és que és nutritiva, saludable i refrescant. Exacte, és que l'horchata no té cap restricció, és més, damunt és tan bona com que cuida el nostre cor, i si no, miren. Ara vaig a cuinar el tàndem d'horchata en crema de taronja. En un principi fem un pa d'horchata, com veieu estic desfent-lo, posem així tot i després li añadirem els ous, la xufa triturada, un toc de canella i el cent d'horchata que tu m'has donat. El triturem i el posarem en estos moldes, de manera que jo li donaré la forma que jo vull que la torrija 7 minutets al forn a 180 i ja la tenim blaneta i espectacular. Mesclem la taronja en el sucre i li donem solament 2 minuts de microones. Als 2 minuts la traguem i li añadirem els ous batuts. Altres 2 minuts de microones i quan tisca añadirem la gelatina. Tindrem una crema suau que se desfà en boca i és el tàndem que vaig a construir ara. De toc final hem de fer un enreixat en sucre i xomal que li donarà volumen i com una coroneta que li farà més bonic. Amparo, perquè tu el que vas recuperar és el sabor tradicional de la xufa. Per supost, el que intento és, a part del sabor que tenim de sempre, recuperar aquests nutrients que havien perdut en el pas del temps i aquests postres recuperen això. Què estàs fent ara en concret? Estic fent un ou de xocolata que acompanyarà al gelat de l'horchata i violeta. Estic fent d'una... Això és un globus tradicional de tota la vida. Sí, és un poc diferent perquè la gent perda un poc la por de banyar el xocolata en aigua. És un mole que tu traus com vols. Quan més congelat està, més se fa. Jo ara m'interessa que estigui un poc trencat perquè són els trossers de l'ou, veus? I on està l'horchata? L'horchata realment la tenim en este gelat tan meravellós que està fet en l'horchata i a més porta l'essència de violeta que era un dels caramels antics que se portaven així i que ens recorda aquest sabor tradicional a xiquet, que és el que jo volia recuperar en este postre. Ara només falta... El musgo, que és realment un bizcocho aéreo, molt mollet, per xiquets, en un color verd. Apetitós. Apetitós, pareix com un bosque, veus? També se va mesclant allí. Un bosc encantat. I per acabar, les flors del bosc. Les flors del bosc, per supost. Que són flors de pensament cristal·litzades, no? Exacte. Estan fetes en un poquet de clara i després passades per sucre. Amparo, de fàbula, Amparo, per cert, és profe de cuina al Centre de Desenvolupament Turístic de la Conselleria de Turisme i és també la persona que, en certa manera, ens acaba d'obrir els ulls amb la xufa, amb l'horchata, perquè a banda de beure, com veuen, també pot ser un ingredient més en un plat tan deliciós i tan fantàstic com els que acabem de fer. I Germà Alcaide és el director del Consell Regulador de Denominació d'Origen de Xufa de València, una combinació perfecta, La veritat és que Amparo és una figura i treu uns postres que si bé de vista ja es veuen que són bons, de tast encara són més bons encara. Pues Germà, la xufa ja sabem que és deliciosa, que és fantàstica, que és refrescant, que amb ella podem fer infinitat de plats, però és que jo insistisc, damunt cuida el nostre cor. Explica'm això. Clar, és que de fet, antigament o de sempre s'ha donat a conèixer una sèrie de propietats saludables a la xufa i a l'horchata. El Consell Regulador el que va fer és dir, anem a corroborar aquestes propietats, farem un estudi que vingué a donar a conèixer i a corroborar que l'horchata té les mateixes propietats cardiosaludables que l'oli i l'oliva. Per tant, és bo per al colesterol, redueix colesterol i triglicèrids i a banda ens aporta nutrients essencials com el fòsfor, el potassi, aporta aminoàcids que altres productes no el tenen, com pugui ser l'arginina, que és important en quant al sistema immune. I enguany hem tret un altre estudi, perquè l'horchata és una font saludable i inacabable, i hem seguit investigant perquè sabem que l'horchata ens porta molts secrets en quant a propietats saludables i enguany, en un estudi que hem portat amb la INIA, hem descobert que té
un potencial antioxidant i un índex de polifenols que la fa tindre un potencial anticancerice. Que no té l'orxata. Exacte, però això són propietats, beneficis per al nostre cos, per a nosaltres, però sí que és cert que n'hi ha una llegenda que es creu que l'orxata engreixa molt. És de veres perquè n'hi ha gent que no li agrada la llet, sobretot ara comença l'estiu i que estem en estiu, disditxuna un got d'orxata amb algo de bolleria, però engreixa o no engreixa tant com es pensem? No engreixa tant com pensem, i tinguem en compte que les calories que ens aporta l'orxata no són calories buides, aporta nutrients i propietats que altres begudes refrescants no ens aporten. Diguem que una horchata pot tindre 100 calories com a molt. El que engreixa serien els fartons, no? Exacte, la bolleria... Està en operació biquini, Germà, en aquests moments, i per això te pregunto això. Exacte, perquè a mi l'horchata m'agrada molt en fartons. Aleshores, llevant els fartons ja no hi ha problema. No hi ha problema, i de totes maneres tampoc passa res. Un fartonet llunyant, sí, tampoc. Hi ha que donar-li gust al cos i fer un bon berenar, i fer un berenar sobretot en horchata de Xufa València. Escolta, Germà, i és molt coneguda l'horchata fora de la comunitat valenciana, fora del nostre país? És un símbol del turisme, la gent que la prova sí, diu que està estupenda, com no, però i fora és coneguda? De fet, l'horchata pràcticament es consumeix el que és l'arc mediterrani, part central i algo en Andalusia. Tret d'això, l'horchata és la gran desconeguda i ahir és on hem de treballar la denominació d'origen, les empreses, per a donar-la a conèixer i ampliar mercat, perquè l'horchata té un potencial a nivell de comercialització que encara està per descobrir. Així a Espanya es consumeixen anualment al voltant de 40-50 milions de litres. Imaginem tot el que queda per descobrir, el que falta és això, que la gent la conega, l'aprecie i la consumisca i la compre. Que ja no és l'horchata, és la xufa, no? Clar, el producte de la xufa no és conegut fora d'Espanya. La xufa... No se cultiva per a fabricar horchata, no? Perquè hi ha llocs on sí se cultiva xufa i s'utilitza, però no precisament per a consumir-la com una beguda. La xufa només se cultiva en 16 pobles de la comarca valenciana a l'Horta Nord. És l'única zona d'Europa on es cultiva. Per característiques de clima i sobretot de sol, fa que siga l'única zona on es cultiva. Tret d'esta zona, en Àfrica se cultiva, però el sistema de cultiu i sobretot el secat resta a veure en el cultiu i en el secat que es faci a València i, per tant, la qualitat del producte resta a veure en el valencià. I l'horchata és molt bona, però el que és la xufa també està... Jo és que reconec que la xufa me les menjo soles. A tu que t'agrada la xufa? A mi m'agraden, no tant com l'horchata, però m'agraden molt. També tenen tots els beneficis. Clar, és més encara, perquè les propietats que aporta l'horchata li venen per la xufa, perquè l'horchata és xufa, aigua i sucre com a ingredients principals i, totes les propietats saludables se multipliquen en quant a la xufa. El que és important, que la xufa i l'horchata siga de València, perquè aquestes propietats li venen per la qualitat de la xufa de València i l'horchata que siga... Perquè està cultivada en unes condicions climatològiques o atmosfèriques o ambientals, el que siga concretes, i això és el que fa que siga de denominació d'origen. Clar, de fet, el procés de secat que li donem així a València és un procés molt lent, de pèrdua d'humitat molt lent, d'estar 3 mesos secant-se en unes condicions controlades, que fa que la xufa tinga les propietats organolèctiques que la diferència d'altres xufes. Al final de tot el procés, la qualitat de la xufa valenciana resta a veure en altres xufes, que normalment no tenen aquesta cura i aquest mimo del producte. Però, Germà, estaves dient que tan sols a 19 poblacions d'ací de l'Horta Nord es cultivava la xufa, però és cert que als egipcis ja es va trobar xufa, ja es va saber que hi havia xufa? Sí, de fet, en estudis i inclús publicat apareix que se trobaren xufes en sarcòfags i també està documentat que els antics egipcis ja l'utilitzaven per a postres. Nosaltres ara volem retraure els postres i ja els antics egipcis ja feien una... Que listos eres. Una barra. Feien piràmides, imagina't tu, el que feien la xufa. A partir d'ahir ja sabien ells ja triar el producte bo per a fer els seus postres, que ja feien en una barreja de farina feta amb xufa i en mel, i després cuita feien unes coques que se veu que estaven delicioses. Germà, has comentat que la xufa porta aigua, sucre i xufa com a ingredients principals i secundaris?
No res, dir, Ai, sí, porta alguna cosa més, Així a València, bueno, cada mestre té el seu llibre i cada mestre li dona el seu toc. Així a València hi ha costum també de ficar, mentre es fa la molguda de la xufa, li fiquen un poquet de canella i un poquet de corfa de llima, però només... Tu me diries o es diries a tota la gent que està en casa per si li apetís, perquè a vegades també fa goig.